Durant tot el mes de novembre, a Can Trinxeria va tenir lloc la campanya Llibres que alimenten, a través de la qual es van recollir aliments i productes bàsics per a les persones que més ho necessiten. Tothom qui portava algun tipus de producte de primera necessitat es podia endur, a canvi, llibres que Domènec Molí va cedir per a aquesta finalitat. En total, es van recollir 700 quilos d'aliments i altres productes que, ara, es repartiran a través del Centre de Distribució d'Aliments, gestionat per Càritas, a aquelles persones que ho necessiten, en coordinació amb el Consorci de Benestar Social de la Garrotxa. Des de Càritas han volgut agrair la col·laboració de tothom en aquesta campanya solidària i especialment, a Domènec Molí per l'aportació dels llibres que l'han fet possible.